Bon dia, companys, soc Marc Oliver d'Arquitect 360. Avui us vinc a presentar aquest local que era antigament una peluqueria. I tenim un client que ens ha comentat a veure si el podem ajudar amb el que és la venda del mateix. Què tal? Bones? Anem. Primer de tot, com veieu, té parquet, el parquet caldria canviar bastant. Tenia aire condicionat, llum i era tota una peluqueria. Ara actualment cal una miqueta de reforma. Tenim aquesta zona que és la que utilitzaven de cara al públic. Tenim un petit quarto de bany, que és aquest d'aquí. Com veieu, hi ha hagut algun problema a terra de sortida d'aigua. Llavors tenim una zona que per a fer una espècie de box o per fer una mica de trastienda crec que va força bé. És bastant techo, es pot aprofitar. I després tindríem aquí una tercera zona, que és una miqueta la part de darrere del local, que també està així com un tipus magatzemet i bastant útil. Passant aquesta porteta, això estaria bastant bé per posar tubos d'aire condicionat, les màquines i així, i la veritat, aquest és una miqueta el magatzem. El pati que hi ha aquí darrere és molt petitet, estem parlant de 2 metres i mig, 3. Doncs molt bé, companys, si algú està interessat, que sapigueu que està a prop del Coll de les Granotes, aquest local. Sabeu, com sempre, podeu trucar al 973 10 22 86 i jo mateix, els meus companys, us donem tota la informació. Podeu consultar la nostra web www.arquitect360.com. Me despedeixo amb un saludo des d'aquí. Ens veiem aviat.